La longitud, unitats de mesura. Què són les unitats de mesura? Amb què podem mesurar un llapis, una maquineta o una llibreta? Quan els objectes són petits, utilitzem el regle. T'has fixat que està dividida en parts iguals? Això són els centímetres. Fixa't amb les lletres, la C i la M. Ara ens fixarem en un centímetre. Hi ha 10 ratlletes. Això són els mil·límetres. És una unitat de mesura molt petita. Per tant, 10 mil·límetres són un centímetre. Però, com mesurem l'alçada d'un arbre? I la llargada d'un sofà? Fixeu-vos en la meva habitació. Per mesurar la llargada del llit, l'amplada de la catifa i la llargada i l'amplada de la finestra, utilitzarem la cinta mètrica. El metre és la unitat principal de longitud. Anem-lo a veure. Està format per centímetres. Fixeu-vos, 100 centímetres és igual a 1 metre. Per mesurar l'alçada, utilitzaré la cinta mètrica. Fixeu-vos, 140 centímetres. Això vol dir 1 metre 40 centímetres. I la girafa? La girafa fa 400 centímetres. Això vol dir 4 metres. Un metre està format per 10 decímetres. 10 grups de 10 centímetres cadascun. Un metre està format per 10 decímetres, 100 centímetres i 1.000 mil·límetres. Hem treballat el metre, el decímetre, el centímetre i el mil·límetre, de gran a petit.